avui volem parlar d'això, d'hipoteques, de si és un bon moment per constituir-ne una, i per això saludam ja a Cristina Borrallo, d'Asofim Balears. Molt bon dia, com estàs, Cristina? Molt bon dia. Què tal les vacances? Molt bé. Curtes, però molt bé. T'hem enyorat, perquè sempre mos agrada parlar d'economia, perquè la gent que no en sabem, no? D'alguna manera entendre millor tot allò que mos afecta com a consumidors. D'entrada te demanaria això, com valores, quina lectura en fas, no?, de la situació actual, perquè ho dèiem, baixen els tipus d'interès, però sembla que les hipoteques baixen, però no sé si és un bon moment per constituir-ne una o no. Sí, doncs avui és un dia important per la nostra illa, però també és important per les butxaques dels nostres consumidors de Balears, perquè avui el Banc Central Europeu publicarà els tipus oficials. Hem d'estar molt pendents avui de les notícies i de quin tipus publica el Banc Central Europeu, però sembla ser que les notícies són positives. Funcas, les cases d'anàlisis de tipus d'interès, Funcas, també CaixaBank Research o altres cases d'anàlisi, preveuen una davallada molt important dels tipus d'interès de cara a l'any 2025. Estem parlant que la previsió sigui del 2,5% a l'any 2025, i això és una molt bona notícia perquè hem patit un any molt greu de pujades de tipus d'interès que han estat en el 4%. Per tant, la previsió sembla que és molt positiva. De fet, ja aquest agost, mentre tots estaven de vacances, els tipus d'interès ja estaven davallant i se situaven damunt el 3%. I l'Euribor diari, de fet, el d'ahir, ja estava per davall del 3%. Per tant, les previsions són molt optimistes i, clar, això indica que en breu hi haurà també una pujada de demanda, com comentaves, d'adquisició de vivenda, que estava un poc congelat durant aquest temps. Hem viscut una congelació de compra de primera vivenda, sobretot, precisament per els tipus d'interès que estaven molt alts, no? Per tant, la previsió és que el mercat se torni un poc a estabilitzar i a continuar amb adquisició de vivenda. Cristina, perquè ho entenguem, quan o en quin moment la gent ja ho notarà a les seves butxaques, aquesta davallada dels tipus d'interès? No sé si quan fan la revisió hi ha gent que la fa per juny, hi ha gent que la fa per desembre, no sé si són els 2 mesos de l'any en què se fan més revisions d'hipoteca. Ja ho han notat els clients o els consumidors, la gent que té hipoteca, ja ha notat aquesta davallada? Hi ha persones que sí que ja l'han notada, perquè les revisions solen ser o anuals, un pic en l'any, o solen ser semestrals, per tant, 2 vegades en l'any, que normalment coincideixen en les dates que has comentat. Per tant, clar, si ja la davallada en el mes d'agost l'hem notat, se preveu que a final d'any, sobretot, sigui la data que aquí veurem davallades de quota hipotecària. Si no, doncs ja veurem de cara a l'any 2025 unes davallades importants. Nosaltres hem fet un petit estudi, la hipoteca balear mitjana de lo que demana la gent, el consumidor balear normal, diguéssim, per adquisició de vivenda, està al voltant dels 200.000 euros, hipoteques a 25 anys, damunt 1% l'Euribor. Aquestes persones ja notaran una davallada d'uns 100 euros mensuals. Que és bastant, no? És molt, que és molt. Són molt bé, són a l'any, són uns 1.200, 1.300 euros anuals. No oblidem que fa poc se varen dur un ensurt amb l'interès variable, que hi havia gent que de sobte passava de pagar 400 a 600, a 700, i clar, això era... Sí, efectivament, no se podia assumir per moltes famílies. Ha estat molt, molt greu. En concret hem tingut pujades inclús per els estudis que hem fet d'uns 300 euros mensuals, hipoteques que estaven pagant voltant dels 700 han passat a pagar 1.000, per tant, clar, la revisió... Això desmunta l'economia d'una família. Sí, perquè al final, si la família té un pressupost més o menys estable, no?, d'ingressos i despeses, clar, quan una davallada o una pujada dels tipus d'interès els afecta molt en l'economia. Per tant, ara sí que és cert que no tornarem o no hi ha previsió immediata de tornar en els tipus d'interès que hem viscut, que també era una anomalia del mercat, no?, perquè hem estat a tipus d'interès negatius. Des del 2016 fins a febrer del 2022 hem estat a tipus d'interès negatius, que això tampoc és normal de dins d'un mercat habitual, no? No tornarem en aquest escenari, però sí que la tendència es preveu una davallada paulatina dels tipus d'interès i, per tant, les famílies tindran aquest estalvi que necessiten perquè, desgraciadament, clar, tot això va compassat un poc en el que hem viscut els advocats, no? I desgraciadament s'han iniciat moltes execucions hipotecàries l'any 2023 degut precisament a aquesta pujada de tipus d'interès. Precisament, Marta, avui de matí hem parlat amb una persona afectada, no?, per un possible desnonament. Clar. És una situació molt delicada, molt greu i molt crua, no?, que viuen algunes de les famílies. És vera que la situació pel que fa a l'habitatge és molt complicada, però malgrat tots els emparons, Cristina,
Diries que ara és un bon moment per la gent que s'estigui pensant comprar una casa, un habitatge? És un bon moment per fer una hipoteca? Ara, amb la tendència econòmica que tenim, l'IPC ja està més estabilitzat, la inflació ja està al voltant, segons el que ens han dit, del 2,5%. Penseu que l'any passat estàvem al 10%, o sigui, era una autèntica bogeria, no? Ara ja estem en la inflació un poc aturada i, per tant, ara i amb aquesta previsió de davallada de tipus d'interès, podríem dir que sí, que ja és un bon moment per començar a mirar aquelles persones que s'ho volien pensar, doncs un bon moment per fer ja aquest pensament, i si no l'any 2025 la previsió, avui se publicarà Banc Central Europeu, on està molt pendents, però ja la previsió pel 2025 és una davallada i per tant bon moment per adquirir aquest habitatge que estàvem esperant. Qui pugui, perquè és que després no analitzarem ara preus, perquè estan altíssims, clar, per això dèiem, qui pugui és bon moment per comprar. El que no poden solucionar és que els preus estan per als nivells. Clar, aquí tenim, a més, el factor insular, que tenim, el problema que tenim en l'habitatge, que la mitjana de preu està molt per damunt en comparació a la península, i de fet les hipoteques, la mitjana d'hipoteca de Balears no té res a veure amb la mitjana d'hipoteca a la península, que estem parlant d'uns 140.000, i aquí la nostra mitjana és de 209. És a dir, aquest factor també ens dona molta informació. Per tant, doncs sí, tenim el problema el preu de l'habitatge a Balears, que això, desgraciadament, no ho podem controlar. I, Cristina, pels qui puguin i tinguin ganes de comprar-se un habitatge, quin consell podries donar? Això, si hi ha gent que pensi comprar-se un habitatge ara mateix i ha de formalitzar una hipoteca, en què mos hem de fixar? Perquè moltes vegades, i ho dèiem, no? Desconeixem, no estem informats, no sabem ben bé allò que firmam. Què hem de tenir en compte per signar una bona hipoteca? Sí, en primeres, ara ja tenim un marc normatiu que ja protegeix molt en el consumidor. Fins a l'any 2009 això no hi era, i per tant el consumidor se veia en una situació un poc de desemparament. Ara ja sí que passant per un protocol molt estandarditzat, passant per una feina, una explicació prèvia que ens ha de donar el banc, després anirem al notari que ens farà una acta de transparència, ens explicarà les condicions del préstec, i ja després de tot això anirem a signar l'escriptura amb el banc. Ja tot el tema de clàusules abusives en principi no s'haurien d'imposar en els contractes perquè ja està regulat normativament. Això, en primeres, tenia aquest missatge clar. I per una altra banda, hem de mirar el perfil de la persona. No és el mateix una família que hi ha 2 funcionaris, una família que té un funcionari i un autònom, una família que són les dues persones més que porten més ingressos, són 2 autònoms. Per tant, el perfil del client s'ha d'analitzar molt per després triar quina hipoteca és la que més ens convé. Perquè, clar, no és el mateix una hipoteca un tipus fixo, que sabem que tindrem la mateixa quota controlada cada mes, que una hipoteca tipus variable, que clar, aquí els ingressos de la família s'han de tenir molt presents. Per tant, analitzar, comparar i sobretot cercar professionals independents, perquè al final el banc voldrà que signis amb ells, te diran que és la millor oferta. Bé, doncs aquí per això estan els assessors, totes les persones, clar, intermediaris, és que això, i informar-nos bé. No s'acau a vegades en aquesta qüestió, no creus? Perquè molta gent, clar, no pensa que el banc el que està pensant, evidentment, és, com se diu en castellà, barrer per casa. O sigui, està pensant en els seus propis beneficis, però, clar, aquí com tot, fer una comparativa també està bé, no? Fer una comparativa tant en les diferents entitats bancàries i després tot això supervisat per un assessor que serà la persona que ens dirà verdaderament què mos convé. Exacte. No? Una persona que sigui independent, que valori sense cap tipus de conflicte d'interès, que és el millor per tu. Hi ha intermediaris de crèdit immobiliari que fan molt bona feina i precisament aquesta és la seva funció, és a dir, cercar la independència, no? Perquè ens ha demostrat els temps que els bancs solen, efectivament, barrer per a casa i cercar el seu propi benefici, i sobretot, molt important, la persona ha de saber és que adquireix el primer habitatge, no? Que és la inversió probablement més important de la seva vida. Per tant, l'acompanyarà al llarg de la seva vida. Els 25-30 anys que signis són contractes a molt llarg termini, per tant, invertir un poquet en un professional independent a l'inici te pot estalviar molts de mals de caps després a la llarga i després dels anys, no? Importantíssim, això també. Clar, més enllà d'aquesta protecció que dius que ara hi ha, més enllà també d'aquest acte de transparència que mos farà el notari, que mos explicarà les coses, o que fins i tot la gent se
pot assessorar, que és molt necessari que ho facem. Quines errades se solen cometre a l'hora de fer una hipoteca? No sé si mos llançam massa aviat, quan veiem que tenim la possibilitat d'adquirir un habitatge, quan veiem que el banc mos dona el crèdit o la hipoteca, solem cometre alguns errors que podríem evitar com a consumidors? Doncs sí, hi ha un error que és un poc comú, i l'entenc, que és comprensible, no? Però és que la persona primer mira la vivenda o l'habitatge que vol adquirir i després comença a comparar amb els bancs. I això hauria de ser un poquet a l'inversa. És a dir, fer l'exercici de dir, vinga, vaig a posar-me a comparar, per favor, Cristina, és que mos dones educació financera de primera. Perquè primer fer aquest exercici... Ara ho has explicat i jo ho entenc i dic, sí, és que és superbàsic, però quanta gent fa? Jo diria que el 99,9 miren els habitatges. Aproximadament me puc permetre, no me puc permetre... I quan hi ha un que mos agrada, no? O que tal, fem la segona passa. I quan trobes aquell habitatge que dius, aquest és per jo, vas en el banc de turno i ja t'és igual, perquè vols allò que has trobat i acabes, a vegades, cometent errors que no hauries de cometre. Per tant, exercici a l'inversa. No, però és que és un error de per vida, perquè després ho arrossegaràs de per vida. I tu ho has dit, arrossegaràs no només l'error a nivell econòmic, sinó els mals de caps que pot suposar amb hipoteques que ja ho hem vist, extremes, en condicions que no són les òptimes. O sigui, per una banda, assessor independent, atenció, que te pugui donar una mà. Més qüestions que haurien d'evitar. La Joana te demanava per les errades més freqüents. Aquesta és una, no? Mirar primer la casa i després anar al banc. Però què més se sol fer malament? Sí, també a vegades no només miram el capital que mos donarà el banc, però a vegades tampoc no acabam de donar importància a tota la resta de productes que a vegades els bancs mos imposen per donar-nos aquesta hipoteca, que són els productes vinculats. Al final, els bancs... Assegurances, que si targetes, que si un pla de pensions, que si un fons d'inversió, que si al final te veus que per tal que el banc te davalli un poquet el tipus d'interès, has de contractar tot allò que al final la llei intenta evitar la pràctica vinculada, però la realitat és que els bancs al final te diuen, mira, per donar-te aquesta oferta tu m'has de contractar tot això. I al final no t'estàs estalviant res perquè estàs contractant tota una sèrie de paquets de coses que no necessites. No necessites un pla de pensions en 25 anys, tal vegada, no? Que mos assusten sempre amb això, no? En que quan serem grans no tindrem pensió perquè no hi haurà llidriola, no? Per pagar totes les pensions. No sé si és una estratègia també. Això és una estratègia, llavors tot per això... cert, tu recomanes fer un pla de pensions i a partir de quina edat? Ja sé que no era el tema d'avui, però és que per una vegada que podem tenir educació financera de primera mà, que és que ja ho han dit, suspenem en educació financera, no tenim ni idea. Ja aprofito per demanar-te per aquesta qüestió. Sí, no, el tema pla de pensions en podem parlar un altre dia, si voleu, només per aquest tema, perquè pot donar... I assegurances de vida, que també t'ofereixen. Molt de joc. Els plans de pensions bé, poden estar bé, l'únic que s'ha de mirar molt el perfil de la persona. Està clar que els bancs, quan mos endossen un pla de pensions en 25, 30, 35, 40 anys, no és el producte adequat. Quan hi ha altres alternatives d'estalvi que són molt millor que no el pla de pensions, que a més, temes fiscals, el pla de pensions, a la pràctica tampoc és un bon producte, perquè al final quan ho rescates aquí hem de passar per caixa i s'ha de sobretot si ho vols rescatar abans del termini. Abans del termini has de passar per caixa amb Hisenda. Sempre hem de passar per caixa. La qual cosa no pots disposar en una qüestió d'emergència. Clar, tampoc, perquè si surts penalitzat tampoc t'interessa. I ràpidament, perquè tenim molt poc temps, ja que mos dones consells. Ara, per exemple, aquesta gent que ha vist que la hipoteca ha de ballar per aventurar uns 100 euros mensuals, aconselles que els invertisquin precisament en estalviar, en fer qualque cosa amb aquest dobbers. Evidentment no tothom se pot permetre, perquè per aventura els han de destinar precisament a menjar o comprar menjar pels seus fills o roba pels seus fills o el que siga. Què recomanes amb aquest dobbers que ara notaran amb aquesta davallada? Sí, hi ha famílies que realment poden generar una part d'estalvi, però nosaltres sempre ho dèiem que dels ingressos familiars hi ha una part que ha de ser quasi obligatòria. O sigui, la cultura de la família ha de ser quasi obligatòriament, si se pot, destinar un tant per cent a estalviar. Després ja miraràs a on estalviar, perquè hi ha moltes coses, no te fiïs del banc, per favor, compara i cerca altres alternatives, però una part del pressupost familiar a invertir. Cultura financera, aquí al dia i de primera mà amb la Cristina Borralla des de Asufin. Moltíssimes gràcies, Cristina. Gràcies a vosaltres. Notícies i continuem.